Enguany celebrem 175 anys del Museu de Sant Pere de Guillegans, a Girona. El primer museu de Girona i un dels més antics de Catalunya. Per què aquesta data? Sabíeu que el 30 d'octubre de 1845 es funda oficialment el nostre Museu de Sant Pere de Guillegans? Però és el 29 d'octubre de 1870 quan s'obre al públic com a Museu Provincial d'Antiguitats i Belles Arts de Girona? Doncs mireu, el 30 d'octubre de 1845, la Comissió de Monumentos Históricos y Artísticos de Girona publica una nota en el Boletí Oficial de la Província de Girona i on anuncia la creació d'un museu provincial. El museu s'instal·la provisionalment a l'Institut Provincial, que és l'actual Museu d'Història de Girona, i els primers materials que ingressen provenen de les excavacions que la Comissió realitza a Empúries entre 1846 i 1847. El 1860, la Comissió de Monuments pren possessió del claustre de l'antic monestir de Sant Pere de Guillegans, cedit pel bisbat, i comença la seva reconstrucció amb la finalitat de convertir-lo en museu, que és exactament en el lloc on estem en aquests moments. El 1873, Enric Claudi Girbau, conservador del museu, enllesteix el catàlogo de los objetos existentes del Museu Provincial de Girona, que és el primer catàleg general del museu. I el 1877, que és quan s'acaba la construcció del seu claustre, juntament amb el claustre, conformen els dos espais del museu. A partir del 2020, doncs, en el marc del Pla de Museus de Catalunya, Museus 2030 i del Pla Estratègic del Museu d'Arqueologia de Catalunya 2025, la seu gironina del Museu d'Arqueologia continuarà treballant en l'entorn de tres eixos: amb vocació nacional, a nivell de país i internacional, territorial, a nivell de les comarques de Girona, i local, a nivell de la ciutat de la mateixa Girona. També abordarà la renovació conceptual i museogràfica del museu, configurant un monestir cultural amb una nova proposta expositiva articulada a l'entorn de la memòria del monument i el seu ús per l'acció patrimonial i cultural. L'antic museu de Sant Pere de Guillegans, doncs, es redefineix a partir de la nova visió que inspira el conjunt del Museu Nacional, en què s'integra una institució de referència nacional i internacional, símbol de l'aposta de Catalunya per la innovació i la creativitat, obert, inclusiu, transparent i sostenible, on l'arqueologia explica qüestions, sorprèn i emociona. Recordarem aquesta fita i explicarem la història dels 175 anys del museu i institució a través d'alguns dels espais que han estat ubicacions de l'exposició permanent al llarg dels anys. La nau de l'església, amb les seves col·leccions, el claustre, la història del museu, la història de l'edifici monument, amb la producció d'un audiovisual.